Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Tornem a ser aquí, un capítol més, i que, com estàs? Avui molt bé. Avui molt bé? Avui hem remuntat la setmana, a més estem gravant després de dinar, he anat a dinar a casa amb la padrina, no pots estar malament després d'això. Fa molt, això, fa Tu molt. què tal? Bé, estic un pel estressada, la veritat, però a part d'això, bé. Aquest capítol realment sortirà que l'Aina ja estarà a Xile. No, vull dir, jo crec que l'estrès també està relacionat amb això, perquè vull tancar una sèrie de coses abans d'anar-me'n, i entre això, preparar maleta, pensar en perquè després allà, ja aprofitant que sóc a Xile, m'agradaria viatjar, anar a nord, sud, bueno, si m'arriben, Va fer una estança per fer feina o per fer turisme? una mica de cada, no? Parlem-ne. Bueno, jo avui estic nerviós també, perquè avui tenim una cita, aquí a Citats. I tenim una cita a 4. Cita doble. Jo mai he tingut una cita doble. Jo tampoc. Prefereixo decepcionar la gent d'una en una. Aleshores, bueno, avui us presentem a... No diguis el nom, sisplau, que es puguin presentar. Pues jo sóc l'Anna, sóc doctoranda. I jo sóc l'Adrià, la parella de la doctoranda i el pare dels dos fills. Per això estic aquí, sabeu? I ells diuen que estan estressats. Imagina't, no? I, bueno, Anna, no sé si ho has vist, però sempre començam fent com una petita introducció de sobre què fa recerca, no? Aleshores, clar, ens hauries d'explicar, però sense que nosaltres no diguem a mitja cita, bueno, que truque, que marxo, no? Que sigui una cosa meva, diguéssim. Vinga, a veure si me'n surto. Jo sempre començo explicant que jo no volia fer un doctorat. A mi m'han enredat. Jo no volia. La cosa està en que jo sóc psicòloga infantil, aleshores, bueno, treballo amb atenció precoç i amb nens en general, i sempre hi ha una part de l'entrevista que és l'anamnesis, no? Recull de dades, i comences a estirar i com va anar l'embaràs i el part i tal. I hi havia unes mares que me feien aquella cara de no vull parlar d'això, fatal. I vaig dir, ostres, com aquestes mares vaig començar a trobar relacions, no? Com aquesta mirada més malament, més dificultats tenien els nens. Almenys era la percepció que jo tenia. I vaig començar ja a fer-me preguntes de i si aquí hi ha alguna cosa que està relacionada? Però bueno, anava passant el temps i jo anava fent, fins que em vaig quedar embarassada. Clar, aleshores, aquesta pregunta és com a... I si jo d'alguna manera ja en la meva vivència puc ajudar al meu fill a tenir... no ho sé. Aleshores jo vaig començar a llegir, a informar-me moltíssim i bueno, doncs vaig tenir el meu fill, tot bé, vaig tornar a la feina i clar, torno a fer les preguntes i torno a veure aquesta mirada. És que aquí hi ha alguna cosa i se'ns està escapant. Com a societat penso que no està estudiat suficientment què implica que la mare passi un embaràs fatal, que el part sigui horrible i el postpart sigui encara més negre, amb tenir un nen amb un dèficit d'atenció com una copa d'un pino. I vaig dir, jo necessito saber això. Aleshores vaig dir, faré un Excel. O sigui, la meva idea és com anem a fer un Excel, no sé, algo rapidet que puguem veure, no ho sé, algo. I vaig contactar amb la universitat dient, mira, jo tinc molt bona voluntat, però jo números, no sé. I em van dir, ostres, però això és molt xulo, el que vols estudiar, per què no fas un doctorat? Primera vegada que jo me plantejava fer un doctorat. Aleshores, mira, al final em vaig enredar, estic a quart any ja del doctorat, que bueno, me centro en estudiar com relaciona la vivència de la mare durant l'etapa perinatal, embaràs, part i postpart, amb el futur neurodesenvolupament dels nens. Que interessant. I això com evoluciona d'un Excel cap a alguna cosa més? Bueno, al final penso que també tot el guiatge per part del que és actualment el meu director de tesis, no? Que ràpid va veure hem de fer un Excel sense quede curt, que me va dir, a veure, tria, perquè clar, en aquell moment el nostre primer fill tenia 1 any. Clar, jo pensava, al principi me va dir, fer un doctorat. La resposta va ser, no, socorro. Però després, bueno, ho vam estar parlant, no? Aquí també està ell, perquè al final és algo que ja no només és meu, hi ha una part que has de compartir, has de dir, bueno, què, sí, no, jo sé, jo salto a la piscina, però no sé quan fonda és aquesta piscina, no ho sé. I mira, vam començar a ficar noms, com pensar molt què vull saber exactament i com ho vull fer exactament. Clar, va ser una feina
ara ja està tot bastant encarrilat, però al principi era una pregunta tan gran que pensava, i com puc obtenir una resposta? Va ser curiós. Jo no sé si estigués fent aquest estudi, està una mica ratllat de dir, va, perquè com estigui jo també afectarà després a l'infant o alguna cosa. Vaig tenir moments així, sobretot, clar, amb el primer fill, jo no havia començat més que a estudiar, a veure que sí, pues que faltava informació, però que hi havia alguna cosa allí. Aleshores, bueno, pues te planteges moltes coses, no? Com vols que sigui el part, bueno, moltes coses. Però és que, clar, després vam decidir tenir un segon fill mentre jo estava fent el doctorat. Clar, però això és que realment la tesi anava bé, no? Vull dir, fas tesi de plantejar tenir un segon fill, vull dir, és una experiència boníssima, tant d'una cosa com de l'altra, no? Sí. I la veritat és que poder haver viscut un segon embaràs, un segon part i un segon postpart, jo aleshores estava creant el meu instrument, que hem creat un instrument perquè quina sorpresa, no?, que mai ningú li ha preguntat a una mare com s'ha sentit durant l'etapa perinatal, evidentment. Aleshores, clar, un cop vaig decidir fer el doctorat, em començo a animar, vinga, bueno, problemón abismal, i ara, no, clar, com ho fem? Perquè algo que podria ser molt ràpid, agafo aquest instrument, l'aplico i miro... Clar, és tot des de zero. Clar, aleshores vaig haver de crear un instrument. Bueno, i poder viure, perquè és que a part van néixer alhora el nostre segon fill amb l'escala d'experiències perinatals i va ser com, ostres, doncs aquest ítem jo embarassada no l'havia pensat i potser en el postpart és interessant preguntar a una mare com s'ha sentit. Aleshores és molt xulo perquè me va ajudar, o sigui, realment va ser com a, bueno, vale, pot anar bé fer les dues coses alhora, d'alguna manera. I ara jo pensava, quan estàveu valorant, no?, aquesta cosa de si tesi sí, tesi no, recordeu què era el que pensàveu, de pros, contres, com al final acabeu prenent aquesta decisió? Nosaltres prenem les decisions d'una manera molt senzilla, no sabem el que vindrà. Anem-hi, què és el pitjor que pot passar? Abandonar un doctorat? I al final, d'alguna manera, quan comencem a fer alguna cosa, al final sempre ens acabem com adaptant a la situació que ens toca viure i toca fer un doctorat? Bé, si tot surt bé, perfecte. Que surt regulero? Bueno, pues ho aparquem o el que sigui i continuem i ja està, però... Això és una cosa que es pot aparcar. El primer fill també dius, ostres, el que vindrà no ho saps, ja no ho pots aparcar. Clar. No l'aparques. Però tot el que se pugui aparcar, si ho vols fer, per què no provar? I ja ens ho trobarem. Clar. Al final també tenim família, jo represento a mi, però també a la família, els seus pares, els meus pares, els tiets, vull dir que ens ajuden. Sí. Que no sóc jo sol. A mi em feia il·lusió vindre a veure el vostre podcast. Però... Vull dir, falten moltes mans, falten moltes hores a tot arreu i poder dir, vale, tinc tutoria, els nens tal... Clar, és que ho necessitàvem i una de les coses que també va ser com, vale, ho provo, és que jo de veritat, o sigui, tenia el cap, el necessito demostrar que hi ha una relació, que té algo que podem intentar cuidar les mares, perquè penso que a nivell social és un tema que realment hi ha molta foscor. S'està començant a haver-hi llum, és veritat, però ja és com el meu propòsit vital, no? Necessito posar llum aquí perquè li dic a totes les mares que han vingut i que vindran. I tens alguns resultats així, preliminars o alguna cosa? Tinc resultats. Tinc resultats. Perquè al moment de crear l'escala i validar-la vam dir, bueno, ja que estem, apliquem una mica de neurodesenvolupament infantil a veure si hi ha alguna cosa. És veritat que és poc, és un estudi que s'ha fet encara a petita escala, ara vindrà el xulo, sí que ara vindrà l'estudi gran. Però sí que és veritat que s'han trobat relacions no tant en com la mare ho ha viscut, sinó si ha passat o no determinats esdeveniments vitals. Clar, això també té sentit, perquè que a tu t'hagi passat una cosa dolenta ja t'ho pots prendre molt bé, que l'impacte que té no deixa d'estar-hi allí. Aleshores, és molt xulo perquè també dintre de l'escala, clar, podem tenir com diferents categories i, per exemple, avaluem la lactància materna. I tenir una mala lactància materna té uns impactes bastant importants en neurodesenvolupament infantil, que no vol dir que no una lactància artificial, sinó haver tingut una mala experiència en la lactància materna, que a mi, per exemple, és una cosa que m'ha sorprès moltíssim. És a dir, coneixia la seva importància i tot, però no sabia que realment la relació fos
tan significativa com sembla ser que està sortint ara els resultats. Que fort, no, o sigui que m'estem conxudíssim. A més, és un tema d'això, el que estaves dient, no? Que està com poc treballat. Jo, és una cosa d'això que dius, no m'ho havia plantejat mai i està superguai que és. Estaves més llum, bueno, li estàs donant també llum amb aquesta feina que estàs fent i tremenda espineta que t'estàs traient amb el fet de fer-ho, que si no ho haguessis fet, si no haguessis tingut aquest acompanyament, per dir d'alguna manera, aquest recolzament, quedar-te amb això... Dir-li que no. Clar. És que necessito... Bueno, era difícil dir que no, també. Mira que és una cosa que és curiós, perquè la meitat de la població, no totes, no? Però, vull dir, ha parit o parirà, i és una cosa que me sorprèn lo poc que se coneixen certes coses tenint en compte pues, que és una cosa molt natural. Sí, és que tots naixem de mare. Vull dir, és que... Jolín, penso que li falta com un punt de reflexió a nivell social de tot, de dir, anem a veure exactament, perquè penso que és un dels moments transcendentals, no?, de la vida d'una persona o mare, la maternitat, i ja comença des de l'embaràs. És a dir, ja te comences a plantejar moltes coses, perquè m'han de fer la prova del no sé què i la prova del no sé quantos, i després al part, ja hi vols dir, saps què vol dir cada prova i com te sents tu fent cada prova. És que penso que és important i que moltes vegades això no... Si els homes haguessin de parir, estaria igual de treballat o més? Evident. S'intueix. Sí. So, fort. I altra cosa que et volia preguntar, perquè clar, a nivell de trajectòria sí que ens has dit que tu ja estaves treballant, tu ja estaves fent com la teva vida i que et va sorgir aquest neguit a partir de l'embaràs i del que estaves veient a la feina també, però clar, d'on apareixes com per dir, val, tinc l'opció a fer un doctorat. Me vull explicar? Com se posa com en contacte amb la universitat? Com arriba aquest Excel aquí i algú et ve i te diu això podria ser una tesi? No, però tu és que estàs treballant però de cop és com presento això, com... Sí, bueno, jo he estudiat aquí a la Universitat de Lleida, vaig estudiar aquí el grau de Psicologia i després sí que vaig fer el màster fora i tot. I aleshores, bueno, pues a la feina això tenia com aquest neguit i pensava, és que aquí tinc com tota la població i tot aquí, no puc marxar d'aquí perquè ho tinc tot perfecte, però clar, necessito la universitat perquè no sabia qui em podia ajudar. Aleshores vaig recordar el professor més motivat de tota la carrera i vaig dir Aquest. és el director de tesi. Jo 8 noms. Jo sé, no sé qui és. Jorge Moya, porta la tesi doctoral. Sí, i bueno, totalment agraïda que m'enredés a començar tot aquest projecte perquè va ser un correu, no?, de dir, mira, Jorge, soc l'Anna, soc antiga alumna, tinc aquesta idea, a part com a molt de... què fem amb això? Aleshores ens vam trucar i tot i me va dir, ostres, és que és molt xulo, és que bueno, ell també, pel projecte que porta ell ara mateix també encaixava ficar una... Bueno, jo estic una mica allí com a la maternitat del bolet del grup, però molt bé, i la veritat és que molt contenta. I ara que ja sabem una mica la tesi de l'Anna i la seva trajectòria o la seva motivació per començar-la, arriba la pregunta del precari, però jo aprofitant avui la vinentesa que tenim aquí a la parella, doncs jo ho sento molt, però la pregunta avui serà per imposició divina. Me sembla superbé. I serà sobre què tal la conciliació familiar quan un de la parella està fent un doctorat. Tiro jo? Sí, ai, te toca tu aquí. Bueno, al final nosaltres hem fet una parella que sempre hem fet coses i cadascú també té els seus gustos amb segons què. Llavors, dedicar més temps a una cosa a l'altra, l'únic que fa és tal dia, tal hora, tinc que fer això. Doncs ja sabem a qui li toca estar amb els nens. Com he dit abans, ens ajuden els padrins, ens ajuden els tiets, vull dir, doncs més feina. Més, d'aquí sortirem i anirem a buscar el gran, que per sort han anat a buscar el petit, prepararem totes les coses per demà, serà un no parar i ja estarem al dia següent, que no haurem parat de fer coses, no sabem quines, però les necessàries. I així queda, vull dir, al final ens conciliem com podem, tampoc. També hi ha una part que és disfrutar de la paternitat i maternitat, llavors te toca estar amb els nens, no és te toca, és avui puc estar amb els meus fills. Tampoc és que cada dia també hi ha dies de tot, és molt bonic dir-ho aquí ara tranquil, però és veritat, els hem decidit tenir, doncs disfrutem-los, jo què sé. És que, bueno, a mi me venen com moltes polletes, no?, de...
com es nota, per exemple, poder fer alguna cosa així amb un pare present com a tal, diguéssim, que està allà i està dins de... Bueno, clar. Clar, a vegades no es troba això i és com molt complicat. I jo per experiència així que conec del voltant i tal, és com un... No m'imagino, millor, o sigui... Xapó per algo que hauria de ser normal, saps el que et vull dir? I explotem, també, i els dos explotem. Tenim moments que, bueno, surten i... Però al final del dia, no ho sé, ho has triat tu i és algo bonic, que no és algo que només sigui un estrès. Per això ho vam fer, també. També està la part bona de que el doctorat jo l'estic fent a temps parcial. Aleshores no tinc mai la pressió de que tinc un deadline super proper i que l'he d'acabar. Aleshores moltes vegades intento relativitzar de bueno, pues no passa res. Jo tinc fotos del petit recent nascut a la motxilla de porteig i jo al portàtil. Clar, hi ha hagut aquests moments també que no passa res perquè jo ho decidia, no? Se me va proposar des d'aquí para el doctorat, però realment pensava, clar, com que era el segon, pensava, jo ja sé que després en pic cabin i allí jo ja no podré fer res, així que motxilla de porteig i tutories també online, amb la webcam, i jo així anar fent dormir el bebè, bueno, clar, o tutories també des de casa, de dir, vale, pues ens connectem online i estar al menjador fent concerts amb els nens amb els micros, i sentir-los, els tutors sentint els meus fills cantar i de dir, bueno, no passa res. I és la millor opció per a que no entri a la seva habitació. Aquesta és l'opció, o soroll o entren a l'habitació. Llavors, s'ha de triar la millor opció. No, però a mi això m'encanta perquè realment és com un exemple superviu de que pots fer tesi i a la vegada tenir vida, perquè a vegades, i jo crec que el fet també d'estar parcialment i de tenir una feina fora i tot això t'ho permet no perdre aquesta visió, perquè aquí quan entres aquí és un món que se te menja. O sigui, no? Sembla com que... Has d'estar només per això i és com... Sí. I és com si s'ultrapremiàs aquest fet de dir avui no he fet altra cosa que fer feina, no? I dius, ostres, doncs hi ha coses importants. Ara, per exemple, que deies tu, hi ha un cert moment, vull dir que hi ha coses que si no les aprofitara no ho faré més endavant. I això no ho pots fer mentre estàs... Bueno, ho pots fer mentre estàs treballant, tu ho estàs combinant superbé, però no, que també hi ha altres coses a la vida. No? I de fet... No. Vols fer la tesi a temps parcial, estàs dient? Pues no ho sé. És que, a veure, perquè no puc, anava a dir no ho sé, no puc, no hi puc, no en les condicions no puc, no? Però si no, doncs potser sí, i fer una altra... No ho sé, perquè ara, per exemple, passar també a nivell a temps parcial, quants anys tens per acabar-la? Crec que tinc un màxim de 7, però són prorrogables si justifiques algo molt gordo, per exemple, haver tingut un fill, me donarien anys més. La intenció és defensar tesis principis de 2027, vull dir que... Oh, ostres, molt bé! Anem bé, sí. Jo ja estic veient la llum del final del túnel i ara ja, bé, també és algo que pues, això te motiva de dir vinga va, que sí, que vas avançant, vinga va, què tal? I també és veritat que hi ha com a molt tabú i no molt estigma, no? De més enllà de la maternitat ja està, no? La teva carrera professional ja està. És que jo penso que ha sigut tot al contrari, jo penso que gràcies a la meva maternitat he trobat realment que és el que m'apassiona i m'encanta i amb el que vull dedicar-hi temps. És que jo penso que és totalment al revés. I tu, ara en acabar la tesi, com t'imagines? No m'imagino. No, què passa? No sé què farem, no ho sé. No ho sé. L'altre dia m'ho plantejava, perquè s'està acabant 2025, no? 2026, 2027. Pensava, i què farem? Haurem d'anar pel tercer, no? Ja tindràs molt de temps després, no? Perquè el temps que ara ocupes de fent tesi, què faràs? No, crec que gaudirem. I a nivell professional, doncs, potser també tenir la tesi, potser també redirecciona una mica la meva... Qui sap? Jo espero que ens faci rics i per això estic aguantant. També. Per això. Raül també. I el podcast i tot, vull dir, si no, per què? No, super i que maco. Més que res donar com el missatge de no és impossible, i és més, coneixem a més mares. A més mares, i aquí hi ha més mares, que sí. Fa poc han llegit també tesi i tal, o sigui que és una cosa més comú potser del que podem arribar a pensar.
Així que superguai i supercontent de poder visibilitzar-ho d'alguna manera amb altres. El que potser fa més cosa és pues, marxar de congrés. Ja. Clar, aquí ja... Jo també ho passo malament. Ara el mes que ve faig el meu primer congrés, que suposa marxar 4 dies fora de casa. És el primer cop que em separaré tants dies dels meus fills. Jo me n'aniria content. També t'he de dir, ara que comento això, sí que és vera que ara és una època complicada, no? Però ara, en el mes d'agost, ara aquest, jo vaig anar també de congrés i me vaig fixar en que hi havia molts nens. Que me va sorprendre, però també era una cosa que potser tampoc no m'hi havia fixat mai, però, per exemple, mares em porté a dins xerrades, nens corrent per allà, no? Que dius, vale, sí que tu has de muntar d'una manera molt diferent, no és el mateix anar de congrés tu sol que anar... No? Però vaig pensar, ei, no està malament que se comenci a veure com una cosa que forma part de la vida. Ja no només, clar, doncs, ell segurament necessitarà més ajuda quan jo no estigui, doncs organitza tota la dinàmica familiar. És mans, són mans i famílies, perquè si no, és que no seria possible. Si se deixa la roba de recanvi a casa, sabran que no hi ets. I t'anava a dir, i així com a acompanyant o com a persona que està mentre l'Anna fa la tesi, a altra gent que també tingui parelles que estiguin fent tesis, els hi recomanaries algun consell? Si estan contents amb el que estan fent, que tirin, però suposo que si estàs bé amb la dinàmica, ja fem coses, ella necessita el seu temps i jo necessito el meu. El que també sacrifica una mica del seu temps lliure per això. Fes el que vulguis al teu temps lliure, però compartim aquest temps. Però, per exemple, no hi ha un moment, però és que clar, és que potser tenim fills diferents, però anava a dir, no, jo he començat dient això d'estic superestressada, no? Que aquestes coses. Dius, clar, si te passa una cosa, estàs molt estressat, al final també té repercussions amb el teu entorn. No? I dic, no hi ha hagut alguna cosa que dius, si ara no estàs fent tesi no tindríem aquest problema. Però és que venen moments d'estrès per qualsevol cosa a la vida, llavors... Sí, al final és... és per la tesi, és ara? Doncs vale, ara és per la tesi. Bueno. Sí, exacte. Més endavant serà per una altra cosa. Jo també tinc aquells moments i no faig cap tesis ni estudio res. Llavors... Se m'ha cremat la pizza, nervis. I ara, després de les preguntes de l'Aina... Del precari. Com sempre. Passem a qui havia citats. Regala ciència. Per un moment he dubtat, en plan, era així? Ok, aleshores... La ciència o el que... O que el vulguis regalar. Aleshores, heu portat alguna cosa? Hem portat alguna cosa. Ja veieu que la conciliació familiar, estem molt contents, tot molt bé, però temps tampoc ni tenim. Llavors, a lo que més li hem dedicat és al packaging. Llavors, aquest packaging és el que més ens ha costat fer i el que hi ha dins, pues, O sigui, que me pitjo perquè no m'estic veient. Seria una boseta d'aquestes transparents amb el zip per tancar, vale? Amb... És que em pixo, és boníssim. Treu. Són Jo no sé coses què hi ha dins, que necessiteu tots els joves. Sisplau. Llavors, Ostres! Que guai! Ai, que m'estic pixant. i ara el gires i és lo important, un obridor que sempre va bé tenir a la nevera. I el llavero. És lo más. Ostres, és xulíssim! Vols explicar-ho? N'hi ha molts perquè no sabien quanta gent de producció tindríeu. Són altres i ja està. És que som molt precaris. I això? Que vols dedicar a alguna relacionat amb això? No, com que ella fa un doctorat, doncs jo faig jocs i jugo amb una impressora làser. O sigui, al final són com uns obridors d'ampolles, diguéssim, de fusta, sí, de fusta, amb la nostra foto, diguéssim, que tenim a Instagram, amb impressora làser. Sí. Me sembla brutal. I després Increïble. un altre obridor, diguéssim, però més... Que hi dius citats. Amb citats personalitzat. De llavero, per a que no us falti mai un obridor. Moltíssimes gràcies per això, per haver vingut els dos, per haver-te animat també a acompanyar-la en aquest moment, diguéssim. Mai dit que no, ja veus. No sé dir que no. Superbon acompanyat. I també gràcies per compartir la teva recerca i per fer el que fas. Que si no està estudiat i li pots posar llumeta, està super. Un aplaudiment. Per l'Anna i l'Adrià. Per vosaltres. I fins aquí el capítol d'avui. I ja està. Ja està. Apa, set Apa, set ciao. Apa, set ciao. Sí.